El divendres 22 de novembre per la vesprada, Montaverner es vestia de gala per donar inici a la seva setmana més internacional, amb l'11a edició del Festival de Documentals Mondoc. En l'acte, que tenia lloc a l'Auditori Lluís Peiró, es va comptar amb l'assistència d'autoritats locals i comarcals, així com representants d'associacions i entitats culturals de la Vall d'Albaida, veïns i visitants, i es projectaria el curtmetratge Mujeres de Cine. Així, durant una setmana es projectaran els 12 documentals finalistes als Premis Mondoc, 6 llargs i 6 curts, que foren seleccionats entre les més de 300 produccions presentades. I Montaverner, no sé si és que la gent tinguem una continuïtat del cine royal que tenim o de tal, que jo crec que a la gent li agrada, i jo crec que participa, no està politiquejant ni està... O sigui, és una abertura que se veuen documentals de tot tipus de cine, la gent passa un filtro, sí, perquè clar, has de triar entre 300 i pico de documentals que ens envien, doncs no puguem, però passa un filtro totalment lliure, o sigui, m'agrada, però això, enguany, com veureu, la presentació està feta de cara a la violència de gènere. Podeu trobar documentals de tot tipus, documentals que vos agraden, en valencià, en castellà, o sigui, no hem mirat per ningú tipus de tal. I jo dic que la gent que vinga disfrutarà, li agradarà i segur que l'any que ve repetirà. En total, l'auditori acollirà 18 projeccions de temàtiques molt diferents. A més dels que concorren a l'11a convocatòria, també hi ha espai per a documentals fora de concurs, la majoria premiats a diferents festivals d'arreu del món. L'entrada és gratuïta. Jo veig que hi ha molt de nivell, que hi ha molts temes, que els temes són molt variats, des de la història, el paper de la dona en la societat, problemes de la societat actual, així com també la inclusió social. I esperem que ens visiten diversos directors durant aquesta setmana. Són internacionals. Sí, hi ha documentals que estaran subtitulats perquè no estan en espanyol ni en català. Podran vindre a visitar-nos des d'avui, que és el dia de la gala inaugural, fins al dia 30 de novembre. Durant tota la setmana es faran documentals i la majoria de dies hi haurà 2 sessions. L'hora estimada és les 6 de la vesprada i més cap a les 8 de la nit. L'entrada és gratuïta i volem convidar a tota la comarca i convidar en especial a tota la comunitat valenciana que vinga a visitar-nos. Com diem, a la inauguració es va poder veure Mujeres de Cine, treball dirigit per Carmen Perona, que aborda la situació actual de la dona a la indústria cinematogràfica espanyola. A partir d'entrevistes a directores, actrius i productores, coneixem les dificultats que el fet de ser dona els comporta a l'hora de tirar endavant els seus projectes laborals. I és que aquesta serà una edició amb marcat caràcter feminista, amb altres treballs com Hijas de Cinisca, que mostra la discriminació de gènere que existeix al món de l'esport d'èlit, o The Cut, documental valencià on es parla del drama de la mutilació genital femenina a l'Àfrica. Un dels papers que més predomina en aquesta edició és el paper de la dona, tant en la temàtica, perquè hi ha molts documentals en el que la dona és la protagonista, i també tenim que tindre en compte que tenim moltes directores en aquesta edició. Més o menys un 30% dels documentals són dirigits per dones. I més exemples, altres 3 cintes estudien personalitats del món de la música, com és el cas d'Aram Malikian, Una vida entre las cuerdas, Peret, Yo soy la rumba i Narciso Yepes, Un corazón de 10 cuerdas. Altres serveixen com a crit de denúncia i tantes temàtiques, incloses a un gènere, el documental, que no compta amb molta cabuda en les grans sales comercials, però que sí ha trobat un espai a Montaverner per poder compartir-los. És la primera vegada que vinc al Mondoc, estic il·lusionat perquè crec que és una gran iniciativa, una iniciativa que fa que un xicotiu poble de la Vall d'Albaida sigui el centre a nivell nacional de lo que és en filmografia i events en quant a documentals es tracta. Per part de l'alcaldia com de la regidoria de Cultura fan grans esforços per a que activitats com aquestes donen a conèixer i he sentit dir que si hi ha hagut persones importants, rellevants, que han tingut premis Goya i crec que això li dona molta categoria al festival i en si també al poble i a la comarca de la Vall d'Albaida.
Avui dilluns ha sigut el torn de Decut, Llamado Granell, el valencià que va alliberar París, que ha costat la figura d'aquest militar valencià que, comandant la 9 Unitat de Republicans Espanyols de l'exèrcit francès, va ser el primer oficial en entrar als carrers de París, quan va ser alliberada dels nazis. Demà es projecten Descubriendo a Otto, el cònsul que desafió a Hitler, a les 6:30 de la vesprada, i a les 8:15 Makun, No llores. Y cuando ganamos esa batalla, cuando conseguimos encontrar nuestro lugar en el mundo, es cuando podemos empezar a descubrir la libertad.